Sorteig d'or i col·laboràs? No, no, gràcies. Papa. Perdona. Un altre dia. I col·laboràs? No, gràcies. Ho sento molt. No puc, tinc pressa. Me n'he d'anar. Una de cada 5 persones viu en risc de pobresa i exclusió. Per cada 9, necessiten un sí. Sorteig d'or de Creu Roja. I col·laboràs?